i això no ho hem fet mai. Jo mai, la posició plaça, una clara que vaig fer en 2010, com acaba de recordar, que sí, era la tàmica d'aquestes posicions que hi ha al seu ambient. Però jo mai he parlat en públic, en públic mai he parlat en públic. Per tant, per mi és una estrena. La primera cosa que us vull dir és per què vas dir que sí. Perquè una cosa que no has fet mai, generalment, fa mica costaruda, una cosa que no has fet mai, una mica de pujada. Per tant, per què vaig dir que sí? No vaig dir que sí perquè has fet una crònica del... No. Vaig dir que sí perquè, com que havia vist l'exposició de Brussel·les, sabia que les ciutats de Josep Pla també són, en gran part, les meves ciutats. Per això sóc aquí. Vaig dir, mira, podràs parlar d'aquestes ciutats que també han sigut les meves. Perquè és per això. És per això que vaig dir que sí, perquè a mi quan la vaig veure a vosaltres vaig pensar, bueno, no és una coincidència total, i evidentment no és una coincidència amb la mirada, que la seva mirada és una mirada més literària que no pas periodística, i la meva és periodística punt, és a dir, que és una mirada diferent. La mirada és molt més semblant a l'Eugeni Xammar. A mi el meu model ha sigut sempre Eugeni Xammar, a la meva vida. Què vols fer d'allà? Com l'Eugeni Xammar. Com ho vols fer de bé? Com l'Eugeni Xammar. És a dir, que per mi aquest és el pla, està molt més enllà d'això. Un es posa fites que pot arribar, fites que pot assolir. El que és inassolible està, diguem, a dalt del paradís, com Josep Pla, doncs hi ha un... És més enllà del model. A part d'aquest no era, ell ho diu. Vist tot el periodisme. Quan estava amb la publicitat i amb la veu de Catalunya, i a mi m'agrada la literatura, però vist el periodisme. Eugeni Xammar no va dir mai això. Vist el periodisme i m'agrada el periodisme. De que va néixer, que va morir. És a dir, que són dos. Per cert, Pla admirava Xammar i l'admirava perquè quan havia de fer de periodista, especialment a Alemanya, quan havia de fer de periodista, com que el que parlava era alemany, era l'Eugeni Xammar, Pla se li va enganjar. Anava sempre amb ell, una famosa entrevista a Adolf Hitler, que van fer els dos, que li aconsello que llegeixin, i que llegeixin les dues. Era la mateixa entrevista, el mateix acte, en el mateix moment, i veuran la diferència entre una visió periodística, que era la de Xammar, i una visió literària, que era la de Pla. Són dues visions del mateix acte, això no acostuma a passar molt sovint, la mateixa cosa, la mateixa entrevista. Per tant, ja els he dit jo que el meu model era Xammar, però Pla és la gran admiració, està molt més enllà del periodisme, perquè s'ho diuen que se'n va a la literatura i se'n va gairebé el que es diu l'ànima de la gent, l'ànima d'un poble. Per això, com deia ara abans, Andrés Lloret, la recuperació de la llengua la poden fer gent com ell, perquè estava immers en el que és una manera, al pati del darrere del nostre cervell, per dir-ho d'una manera clara, i que s'ho entén. Per tant, aquestes bondats de Pla no les tenia Xammar ni, evidentment, les he tingut jo. Però la ciutat sí, la ciutat sí. Escolti, això ens resumen, la ciutat sí. Per què? Doncs perquè ell va viure a Roma, va viure a Londres, va viure a Berlín, jo també, jo he viscut 3 anys a Roma, 3 a Londres, això era la biografia que ha fet més abans als Estats Units, però jo m'he passat més anys a la meva vida a Europa. Està 4 anys a Washington, però on he estat més anys és a Roma, a Londres, a Berlín, i a Madrid també he viscut 2 anys i mig. Va ser també delegat de TV3 a Berlín. A Madrid, perdó. Per tant, coincidim molt amb en Pla. Atenes, el temps que vaig estar responsable a l'Orient Mitjà, cada vegada que havia d'anar de Líban a Israel o a l'inrevés, havia d'anar a Atenes. Perquè amb el passaport d'un no podies entrar en el de l'altre ni hi havia cap vol directe. Per tant, havies d'anar a Atenes o a Xipre. I allà canviar, que no trobessin altre passaport, i anar cap a l'altre. Per tant, Atenes hi estan moltes vegades. I he passat tots els temps morts, me'ls passava a Atenes. Entre un lloc i l'altre, estava molt bé a Atenes. Per tant, també Atenes forma part de la meva ciutat. I París no cal que els hi digui, perquè París hi va, encara que no vulgui. Tot i que, aquí em deien ara abans d'entrar que París era la ciutat que, diguem, li tenia no el cor robada, tenia robada l'ànima, diguem. Bé, potser és veritat,
Però ara com els repassaré, perquè el meu trobarem que l'Anna li robava més d'un. Tenia una duplicitat tallada, per tant. És a dir que però bé, en tot cas aquesta és el... Deixi'm-los dir que per mi, clar, ja dic, no és un periodista, és un literat, però sobretot és un gran viatger. És un viatger. A mi aquest ofici de viatger sempre m'ha... Sempre m'ha dit, ja l'he fet, l'he practicat, però l'he practicat a treball del periodisme. Clar, el practicaves per ser, era un gran viatger. Un gran viatger. I és curiós perquè ell tenia com a ideal de viatger, deia que era Stendhal. Stendhal era el seu viatger ideal. Ho explica i ho raona, que Stendhal era el... Però esclar, quan t'ho escrivia jo, estava fent la seva producció. Si ara m'ho miraves ara, per mi el gran viatger és clar. I a més és un dels grans viatgers europeus. Un dels grans viatgers europeus. Stendhal, Josep Pla. Són els grans còrdecs, són els grans viatgers, els grans viatgers europeus. I dic això perquè també es comenta, si les coses políticament haguessin anat d'una altra manera, la història hagués sigut també diferent, i per ara estaríem parlant d'un premi Nobel, perquè té la categoria d'aquests que he dit, el gran viatger. Per tant, per mi és clar. Comencem el viatge, per París, perquè és l'ordre de l'exposició, que comença per París. Jo d'aquí, només vull que aquest esperit viatger, en els seus comentaris, els que hi ha aquí a l'exposició, en els comentaris literaris sobre els seus autors preferits, n'hi ha que n'hi ha una colla de cada país, però els de França em permetran, a part d'algun poeta italià, els de França són els que més li van arribar a l'ànima, no ho dic per el que digui l'exposició, sinó pel meu coneixement de pla, són els que més li van arribar a l'ànima. I m'he quedat amb la descripció que ell fa d'André Gide. D'André Gide. A part li agradava André Gide, també li agradava Proust el va deixar pel rebut, però André Gide era realment un dels punts forts. Ell diu, que és, per això és la síntesi de què és el que admirava Pla. Diu, el jornal, a Pla li agradaven sobretot els dietaris i els diaris que tenia la gent. No estava per la novel·la, és a dir, la poesia era molt escèptic. Si un mira, la poesia era bastant escèptic i era bastant destructor en la seva crítica sobre la poesia. El que ell admirava eren els dietaris i els diaris. Això era el que admirava. I quan ho explica bé. Diu, per definir el millor que podia dir d'André Gide, diu, un prodigiós testimoni de l'època. Això és el que era. Pla, també. Un prodigiós testimoni de l'època. Que és més que un periodista. És més que això. És un testimoni de l'època. Això és el que ell diu de Gide, que és el que Pla era. És el que Pla era. Ser testimoni de l'època. I si me'ls dic que jo Pla vaig conèixer. No estic parlant només de literatura. Vaig conèixer que ja tinc una certa edat. Això em van prejubilar. I si no, no ho havien fet. I aleshores, a Pla vaig conèixer dues ocasions. Perdó. Per ser més... dues i mitja, perquè vam dinar aquí a la Fugella, m'acabaven d'inaugurar. A Pla, el vaig conèixer a través d'un amic meu, que es diu Jaume Santacana, que li va fer un documental sobre Pla. I que era... Estic parlant de l'any 1973. 73. I en Jaume em va dir, diu, vine, diu que vaig a veure en Pla Llofriu i te'l presentaré. Jo volia ser corresponsal. Llavors ja estava a l'avantguàrdia, des del 72 a l'avantguàrdia, però encara se'n dedicava al turisme internacional. Estava fent els successos en aquella època. Sant i fet. Feia això. Però volia ser corresponsal. Llavors en Jaume em va dir, vine, que te'l presentaré. I vam venir a Llofriu. Vam venir a Llofriu i vam venir a dinar. Acabàvem d'inaugurar un restaurant, que no sé si existeix aquí a la Fugell, que es deia Xaloc. Ja no existeix. Creu de la Lluna. Això? Deia això. I el acabàvem d'obrir. I ens va dir, diu, aquesta gent m'estan atabalant, diu, qui vagi, m'estan atabalant, doncs vinga, va, anem-hi. I vam anar tots tres a dinar al Xaloc, que per cert no li van anar. Però vam anar al Xaloc a conèixer-se. I
I al tornar allà al Mas Llofriu, que estàvem xerrant, i parlava d'Itàlia, però li agradava molt Itàlia, això després, li agradava molt, sobretot parlar d'Itàlia. I llavors em va dir, i vostè jove, què vol fer vostè? Jo dic, oh, jo vull ser responsable. Diu, vagi a Itàlia. Va dir això, cosa que vaig fer. I la segona vegada que ho vaig veure, Pla va ser a través del meu amic de Jaume Santacana, però Sant Andreu de la Barca, el van aconseguir portar Sant Andreu de la Barca amb l'excusa que el portarien a la Font d'Europa de Granollers de tornada. Perquè si no era així no hi anava. Els va haver un tracte, aquí no, el tornar el portarem a la Font d'Europa de Granollers, llavors va venir Sant Andreu de la Barca. I allà eren quatre al dinar. Era el meu amic Jaume Santacana, la seva dona, el pare d'en Jaume, que és difunt, i jo. I jo recordo que vam beure molt vi, tots. I amb les postres i va haver de posar a cantar l'òpera, clar. Memorable. Però ho feia bé, ho feia molt bé. Tenia una memòria, això era extraordinari. Testimoni de l'època. Per ser testimoni d'alguna cosa s'ha de tenir memòria. Si no, no és testimoni de poca cosa. I ell era testimoni de l'època. I l'època estava inclosa, incloses trossos de la Traviata, i després va recitar trossos de l'Infern de Dante. Va ser extraordinari. Tenia una memòria que jo ni l'he somiada mai, aquesta memòria. Ni l'he somiada mai. Per tant, els dic que la vaig conèixer. La vaig conèixer i vaig saber tastar la grandesa de la persona. La grandesa del testimoni. Continuem el viatge a Madrid. Diu, a Madrid s'ha de venir a veure els últims cafès. Això ho posa aquí, catàleg. S'han de veure els últims cafès, molt bé. Hi ha una cosa que sí que ha canviat molt des del Pla d'anar a Madrid. Pla diu, el Pombo és un cafè silenciós i vuitcentista. Ell li agradava molt els cafès silenciosos. Els cafès que la gent no cridés. I això es troba cap al centre i nord d'Europa. Llavors ell, per exemple, quan parla d'Itàlia, el cafè Greco de Roma, que era el seu favorit, l'aprecia perquè la gent és silenciosa. Doncs afegeix, si plou, encara sembla que estàs cap al nord d'Europa. Perquè la gent és silenciosa. Doncs molt bé, a Madrid, jo això sempre ho he tingut gravat, perquè ell tenia aquesta imatge. Jo vaig viure 2 anys i mig a Madrid i discrepo de Pla. Però discrepo de Pla amb el màxim respecte per ell, perquè segurament és l'època la que ha canviat. Jo tinc un record de les cafeteries de Madrid, és un record que a més em va perseguir mesos després d'haver marxat a Madrid, que era el soroll de les culleretes. Saben les culleretes? Bé, vostès em diran, escolti, culleretes n'hi ha tot arreu. Si vostè va aquí a Palafrugell, també fan... No, jo els asseguro que potser n'hi ha tot arreu, però no fan a tot arreu el mateix soroll. Això els ben asseguro que no fan a tot arreu el mateix soroll. I el soroll que fan, no sé com s'ho fan, però el soroll que arriben a fer amb les culleretes, la gent, tothom, les culleretes, remenant, tocant, és una cosa tremenda. Per això dic que jo, quan veig que Pla diu que era un cafè silenciós, dic que devia ser l'últim. Roma. Itàlia és molt gran per ell, perquè encara que allò diem Roma, perquè és la capital, i perquè ell va viure a Roma, i ens explicava la marxa que era feixista del 22 i tot això, encara que diguem Roma, ell ho dic perquè en el catàleg hi ha un tros d'una carta de Maria de Sagarra, en la qual, que és un tros magnífic, que és aquest tros que també no ens deixa d'haver parlat amb el banc, és un tros magnífic en el qual diu, que em recordava, vagi a Itàlia, jove, vagi a Itàlia. Diu, Itàlia és el meu país, i diuen el Sagarra, Pla li diu, Itàlia és el meu país, la meva llengua és l'italià, la pasta és el meu menjar i el Chianti és el meu beure. Si puc, passaré mitja vida a Itàlia. Home, jo trobo que realment és un acte de... de declaració de mort cap a Itàlia sense cap mena de dubte contundent, diria jo, la declaració de mort. Ara, hi ha una cosa que si el dia de dir, ho ha fet des de Florència, no des de Roma. No, no dic això perquè jo amb això, jo vaig fer casa Pla i vaig viure 3 anys a Itàlia. I els puc dir una cosa, jo em sentia a casa en alguns llocs d'Itàlia.
ell diu, és la meva terra, el meu... Jo això també ho pensava, sense saber que Pla havia escrit això, eh? No sé gaire, però jo em trobava a casa quan era a la Toscana, Florència, quan era al Vèneto, no a Venècia exactament, però sí a Pàdova, a Vicenza, aquests llocs, jo em trobava a casa. I em trobava a casa a Bologna, a l'Emília Romagna, a Bologna. És a dir, en aquests llocs, aquests tres que els acabo de dir, a la Toscana, a l'Emília i al Vèneto, jo em trobava a casa. A la resta d'Itàlia jo no em trobava a casa. A Roma, a Roma no. I Turí i Milà et trobes més a Àustria o a Suïssa que no pas... Que no pas. És a dir, que jo, per això, en la carta del Segat, diu, fa aquest elogi despampanant, eh, l'elogi amorós. És cert que ho fa, però ho fa des de Florença. Totalment d'acord. Totalment. Totalment. I per mi això és molt important, la tercera de la carta. La Toscana és com aquí, és el lloc que et sents més a casa, com alguns llocs del Vèneto i com alguns llocs de la Emília Romagna. Aquests són els llocs, el centre és vital. Molt bé, en tot cas, el que m'agrada més és, és un dels moments clau, és un dels moments sublims de Pla, és la seva descripció de Pirandello. La seva descripció de Pirandello. Ell li agradava molt, perquè això jo en aquestes dues ocasions, era per això que deia dels poetes del Danunzio, i parlava molt del Danunzio. Però el que, Pirandello el que és bonic és com el defineix, que és un dels moments més sublims que ha escrit Pla. Que diu, en la seva obra no hi ha més que passions. Diu, carai, Pirandello, no hi ha més que passions. És una cimera de la ironia, eh, aquesta frase, el màxim que es pot escriure. Diu, no hi ha més que passions. Les passions que endegà el dret romà. Dius, caram, el dret romà va endegar passions. Però és que és totalment cert, que és la grandesa de Pla. Diu, Pirandello, no hi ha res més que passions. Les passions que endegà el dret romà. I llavors explica, la passió de la propietat, la sensualitat del propietari, la propietat de les dones, de la terra, etc. És extraordinari, això. Això és extraordinari. És a dir, és destil·lar la història i d'aquesta destil·lació de la història arribar a comprendre que la propietat, la passió per la propietat, ha provocat una de guerres, de catàstrofes, de moviments històrics, d'evolucions. Està al centre de la humanitat. Està al centre. I ell ho explica d'aquesta manera sorneguera i irònica, també que n'hi diu passió, que tu esperes que dirà una altra cosa. I diu, no, diu la passió que va endegar el dret romà. Dret romà, endegador de passions. És extraordinari, extraordinari. I això perquè això no se li ocorre ni a un, ni a dos, ni a tres, això se li ocorre a un cada dos cinc anys. Escriu-vos això. Escriu-vos una cosa així. Continuant el viatge, no s'espanti que estem a mig camí. Estem ja a Berlín. Estem a Berlín. Aquí, si com que jo Berlín ho tinc molt recent perquè va ser la meva última destinació. I ara estic escrivint un llibre sobre Alemanya, sobre l'Alemanya luterana. Sobre l'Alemanya luterana. I és una Alemanya aquesta que va... que és l'antiga Alemanya. L'Alemanya prussiana, eh? La cara a mà. La cara a mà. Doncs jo, aleshores, com que estic fent el llibre sobre això, estic molt sensible. I tal, ja havia passat un mes i mig, no fa molt. És a dir, que conec bé, tinc molt viu el tema aquest. I ell diu, Sí, ja, és a dir, l'essència, el pla, ho ha dit algú abans d'aquí, el pla que tenia era una intel·ligència agudíssima, que li permetia captar l'essència d'un lloc molt ràpidament. Això també, això, també ho tenia Xamarc, eh? És a dir, això. El que passa és que l'expressió d'això, un la feia periodística, que va dir notícies, i l'altre anava molt més enllà, al marge de les notícies. Al marge de les notícies. Però, diguem, és aquesta facilitat de captar l'essència. L'essència, per mi també, l'essència dels alemanys prussians, dels alemanys luterans, és l'ànim de perfecció.
és el perfeccionisme. És a dir, és l'anècdota aquella que explico que jo me vaig anar seguint dos escombriaies per fer un reportatge per la televisió. Ells no sabien que l'estàvem seguint. Dos escombriaies berlinesos, perquè et van demanar que fessin un reportatge sobre com treballaven els escombriaies a Berlín. I ho xintaven, no sé quines coses, que eren moltes. Tot escombriaies. Llavors, els de Berlín. I per tant, vaig estar seguint, vam estar seguint amb el càmera, uns escombriaies sense que ells es veiessin. Estava molt més lluny. Després es van presentar, vam veure més. Però primer vam seguir a veure com treballaven sense que ells sabessin que els observaven. No ho he vist mai més a cap lloc del món. Ni segurament ho veuria a França. Anaven un conduint i dos caminant al darrere del camió, a les escombraries. I quan el vent feia que volés un trosset, un bocí de paper, i se l'emportava cap a la vorera, un dels dos se n'anava cap al bocí i el recollia. Això és la perfecció. Això és la millor perfecció. Però després això, quan un fa cotxes o fa transport, fa igual. Però s'ha de mirar, s'ha de mirar l'escombriaia de Berlín anant a collir, fent 10 metres d'anada i 10 de tornada per anar a collir un bocí de paper. Molt bé. Aquest ànim de perfecció, clar, també l'havia copsat. També l'havia copsat i per això m'agrada, i ho explicaré, l'havia copsat de dues maneres. L'havia copsat de dues maneres, aquest ànim de perfecció. Que és l'essència de l'Alemanya prussiana, que és la luterana, també. Diu, una és la descripció que fa, dic per seguir-me sempre aquesta posició, el que vostès poden llegir, és la descripció que fa de Friedrich Nietzsche. De Nietzsche diu, explica, diguem, la perfecció de l'individualisme. La perfecció de l'individualisme. L'individualisme ha portat a la perfecció. A la perfecció. Jo no estic, això no és cap valoració moral, és que diguem, clar, perfecció poden portar grans catàstrofes, i de fet els han portat a la història. Però és la perfecció. No estem dient aquí ni dic jo que sigui un model, ni que sigui res, ni que sigui millor que la imperfecció. No dic això, no estic fent cap valoració moral. Només dic que l'essència d'aquesta part d'Alemanya és la perfecció. És un fet. I aleshores ell explica, diu, alliberat, ho explica també ho explica, clar, també ho explica, que és que, diu, quan explica l'home lliure totalment alliberat de tota ànsia de certesa, de tota preocupació moral. És la perfecció de l'individualisme. Alliberat de tota ànsia de certesa, ànsia de coneixement, alliberat d'això i alliberat de tota preocupació moral. Això és la perfecció de l'individualisme. Llavors, i després hi ha la desconfiança en la perfecció. El pla explica. O sigui, ell la capta, però en desconfia. En desconfia. I diu, el que més afecta el meu esperit i amb més profunditat, parla d'Alemany, la seva visió d'Alemany, fa veure, el més afecta, el va afectar més, diu, fa veure l'ordre, la disciplina, les formes d'impassibilitat, de calma, de silenci, d'obediència, que manifestava el poble alemany, es refereix als anys 20, els anys 20 de Cogueriera, amb el xamà de l'època de la República de Weimar i de la Gran Inflació, just els anys abans del nazisme. En aquella època, el que més l'afectà és veure aquest ordre, disciplina, formes d'impassibilitat, de calma, de silenci, d'obediència. Diu això, que manifestava el poble alemany. I llavors diu, sota l'aparença de la impassibilitat, la processó anava per dins. I llavors explica que aquelles multituds que havia vist d'aquella manera, després eren les mateixes que anaven a assaltar Reichstag, que anaven a assaltar el que hi hagués per assaltar. Llavors, ell fa aquesta, de la perfecció, ho explica també, aquesta disciplina, ordre, calma, silenci, obediència. D'això es passa, ell hi ha una desconfiança, de fet jo podria afegir-hi, que precisament quan van assaltar també ho van fer amb obediència i disciplina. Això és una altra cosa que podria afegir. Però en tot cas, és mirat amb ulls mediterranis i dir, escolta, la impressió que m'havia causat era una impressió de calma i d'ordre perfecte. I aquí, en canvi, hi ha un volcà a sota. Això és una descripció molt bona d'Alemanya en poques ratlles. Això només ho s'hauria fet molt. Londres. Londres són els rius. Ho dic perquè aquí dalt hi ha una... Aquí dalt hi ha... Aquí dalt hi ha tota la ciutat i aquí dalt ha fet un muntatge en
la veig a l'exposició, veuran que ja puja un escenari, ja hi ha un escenari. Jo el puc veure, el Brussel·les no em recordarà molt bé, ara he aprofitat quan estava amb Nadal i anat, si ho hem vist, he anat a mirar i a veure si és realment el escenari. Perquè jo l'han fet primer, per això l'han fet. Perquè està als altres rius que hi ha, són bastant més alts. Són bastant més alts. Però en tot cas, el dels rius, si en algun lloc jo crec que té una gran fortalesa, és el Otres. És el Otres. Perquè a més Pla parla i, és a dir, fins i tot a Berlín l'Espré no és un riu canal, diguem-ho així, i canalitzat, i el Tíber, doncs sí, és important, però realment els rius importants són el Sena, en aquest cas el Sena a París i el Tàmesi. I ell diu, ell defineix molt bé, també aquí jo discreparia ara, però discreparia amb tots, perquè la història ha canviat molt. Quan ell anava diu, el riu, és una frase extraordinària, el riu és una fletxa que marca la direcció del món. Per allà sortien tots els vaixells que anaven a l'Índia i a Sud-àfrica i els que tornaven d'allà. Marca la direcció del món. És un magnífic exemple d'un imperi, que és el que ell va néixer. Era un magnífic exemple de la capital d'un imperi. Però ara no és un imperi. Les Londres que jo vaig conèixer, vaig viure 3 anys allà, les Londres que vaig conèixer de la Margaret Thatcher i la guerra de les Malvines. No era precisament un imperi, encara que les Malvines ho podria semblar. Però no era, això no era, ja era una altra cosa, això. Ja era una altra cosa. Jo crec que aquí la fletxa que marca la direcció del món ara és l'aeroport de Heathrow. I no és una sola fletxa, sinó que són una multiplicitat. És com aquests miradors que hi ha a la muntanya, que van posant plaquetes i diuen, mira, cap allà hi ha això, cap allà hi ha allò. Heathrow és com un mirador d'una muntanya. Més que el capital d'un imperi és una gran cruïlla del món. Una gran cruïlla. Però això és una altra cosa. Això és una altra cosa. I Atenes, hi ha aquesta frase magnífica, que ell diu amb llenguatge kantià. Amb llenguatge kantià. Ell admirava el seu llibre d'una manera clara, l'admirava. I diu, amb llenguatge kantià, diu, l'art clàssic, són les nostres idees sintètiques a priori de les coses velles. Que vol dir, com jutgem l'art del que és vell o és lleig? Tenim des de petits, per educació, tenim uns arquetips del que és i l'arquetip de la bellesa és l'art clàssic. Per tant, encara que vulguem o no vulguem d'una manera inconscient, ho mirem, ho jutgem amb aquest filtre. Són, per això diu ell, són les idees, per utilitzar el llenguatge de Kant, són idees sintètiques, a priori, a través de les quals mirem i jutgem les coses velles. Deixem-los dir que hi ha aquí el tros millor de tots, si amb això acabaré, que és el de què va fer Pla amb una columna. Què va fer Pla amb una columna? Estàs dirant, què va fer Pla amb una columna? Doncs potser hauríem fet, o potser faria jo d'aquí uns anys, quan pensi que és l'última vegada que vaig amb un nau. Ell, més bé, ell ho explica, diu, els dirigiré com ho diu exactament, diu que quan un creu que ha arribat l'hora de dir adéu, que per tant serà l'última vegada que ho veuré. Això és l'última vegada que va estar a Atenes. L'última vegada que va estar a Atenes, està a l'Acròpoli, està ple de columna, i llavors ell doncs, va dir que aquesta serà segurament l'última visita que jo faré aquí. I llavors diu, en un moment en què sospito que no em veu ningú, igual, ell sospitava, sí que va mirar, i va dir, aquí ningú em mirarà, es va abraçar amb una columna. I ell diu, quines criatures. Moltes gràcies.